Bàsicament el motiu de la ILP per una renda garantida de ciutadania, ara el Diosdado també està repartint aquests fulls, respon una mica a tot el que ha vingut posteriorment a l'estiu de l'any passat, a les retallades de la renda mínima d'inserció en formes bastant lamentables, no? Que ja molts de vosaltres coneixeu, i posteriorment del decret va passar a una llei en la que es limitava profundament el poder accedir a una renda mínima d'inserció. Una renda mínima d'inserció que, com tots i totes ja sabeu, no és una renda bàsica, no és una renda universal garantida com la que defensa la meva associació, que formem part d'aquesta iniciativa. No és una renda en aquest sentit que és incondicional, però sí que dona resposta, i per això estem en aquesta iniciativa legislativa popular, moltes entitats i sindicats, dona resposta immediata a la situació de pobresa que s'estan vivint a moltes famílies en aquests moments i que el govern català ha decidit justament retallar per on més fa falta en aquest cas, les famílies que estan vivint en una situació d'extrema pobresa. De 35.000 expedients a hores d'ara, crec que s'estan comptabilitzant uns 18.000 o 19.000 expedients. O sigui que han aconseguit, evidentment, retallar amb un dels col·lectius més febles de la societat. És per aquest motiu que un conjunt d'organitzacions reunides des de fa mesos estem promovent aquesta iniciativa legislativa popular que defensa justament això, una renda garantida de ciutadania tal com la defensa l'Estatut, en aquest cas d'autonomia aprovat fa 3 anys. L'Estatut d'autonomia garanteix una renda garantida de ciutadania a l'article 24.3 que asseguri els mínims d'una vida digna. Les pinzellades del projecte de llei que volem plantejar com una iniciativa legislativa popular serien, primer, l'objecte de la llei, en el cas que s'aprovés, seria garantir que tothom estigui per damunt del llindar de la pobresa a Catalunya. I ha dit el Sergi, és un dret que està vinculat al desplegament de l'article 24.3 de l'Estatut d'Autonomia, l'aprovat el 2006-2007, que diu que totes les persones i famílies tenen dret a rebre uns ingressos que els situïn per damunt del llindar de la pobresa. Primer, és un dret subjectiu i incondicionat. A diferència de la renda mínima d'inserció, creiem que és un dret que no pot estar condicionat a cap tipus d'obligació al voltant d'inserció social o laboral, és a dir, és un dret que es té pel fet de complir uns requisits. Segon, i importantíssim, és un dret subjectiu que no pot en cap cas estar condicionat a disponibilitats pressupostàries, que és justament el retall que ha fet el govern de la Generalitat de Catalunya, el jurídicament més important, a la renda mínima d'inserció. És un dret, segon requisit genèric, és un dret de caràcter individual, és a dir, no és un dret de caràcter familiar. Tenen dret, al nostre entendre, han de tenir dret a accedir-hi a nivell individual totes les persones majors de 18 anys, però amb un requisit pel que fa a la quantia de la prestació econòmica que es deriva del dret, amb un requisit econòmic de caràcter individual per la persona que visqui sola o un requisit familiar o de nucli de convivència per a les persones que visquin amb nuclis familiars o amb nuclis de convivència. Tercer element central és un dret de caràcter suplementari. Què vol dir? Vol dir que, tenint en compte que la quantia que proposa el projecte de llei són 664 euros mensuals, qui tingui ingressos per sota de 664 euros mensuals per 12 pagues tindria dret, si compleix els altres requisits, a una prestació econòmica perquè, sumada als ingressos que ja tingui, arribi com a mínim a 664 euros mensuals per 12 pagues. Aquests ingressos que es poden tenir i que
la renda garantida de ciutadania complementaria tant poden ser ingressos derivats del treball, per qui cobri menys de 664, com ingressos derivats d'altre tipus de prestacions públiques o prestacions no contributives. És a dir, suplementaria fins a 664 tot tipus d'ingressos per tal que ningú estigui per sota del llindar de la pobresa. Per què 664? 664 euros perquè ja existeix a Catalunya legalment establert el que la llei diu que és un indicador de renda de suficiència per avaluar els estats de necessitat. És a dir, legalment a Catalunya es considera que ningú per viure dignament pot tindre uns ingressos inferiors a 664. Per això aquesta quantia i per això aquest caràcter suplementari.